Família del Hell Contest, bona nit i bon rotllo sempre. Bueno, com ja sabeu que ens encanta explicar-vos-ho tot. Avui estem supercontents. Hem rebut una crida d'una amiga que feia molt de temps, li diuen Elba. Viuen Patones, un poble de Madrid. Patones. I resulta que és un lloc on se cultiven els millors pimentons de la zona. I a part d'això, és que, bueno, esta dona, a part de cuinera, és una investigadora genètica. És més, avui per avui té unes 38 varietats diferents de pimentons picants. La dona es veu que ha fet cruces i retrocruces, perquè el que intenta és fer-los autòctons i fer-los... buscar peus que siguen... Perdona, això tenia que dir-lo en castellano, perquè és de Madrid i m'agradaria que m'ho sentira. Bueno, Elba, lo voy a decir en valenciano, esto es lo que hay. Patones, Elba... Bueno, tiene un proyecto que se llama Sinergia, tiene otro proyecto que se llama Va de Abejas, ya os comentaremos en breve esto de qué va, pero es súper interesante. Trabaja no només en camp y en tara, sino que también trabaja fent cultivos en aquaponía. Aquaponía es algo súper interesante, es trata de fer plantes on s'alimenten en la merda que caguen els peixos. És un tema al·lucinant, aquaponía. La bona qüestió, que tenim un projecte per anar al seu poble, el conte és la muerte, que s'apunta a totes, ja ho sabeu. I bueno, després d'això, no fa falta explicar-vos més. Elba, un beso, te agradezco mucho la llamada de hoy. Y bueno, pero vamos a lo que interesa aquí a la gente, que es la cata de hoy. La cata de hoy, ho explica Vicent. La cata de hoy es molt especial. Ara m'ha tastat la salsa inferno. ¿Vale? Esta salsa té tres varietats, està composada de tres varietats dels vitets més picants que n'hi ha. Tenim el Trinidad Moruga Scorpion, val? Este vitet està fet en la illa de Trinidad i Tobago, és originari d'allí, val? I bueno, pues té 1.400.000 unitats escovill. Després tenim el Bajolokia, que també està ací dins. Bajolokia és de la Índia i té 1.049.000 unitats escovill. I després tenim a la reina Carolina Reaper, en 2.200.000 unitats. I tot això està ací dins. Jo estic cagat. Estem cagat. Bueno, però... Du mango i papaya. Vale, va. Això... Anem bueno. Allà. Si fes el favor. Feia temps que no fèiem una cata animal. Tenim por. Però és que els encanta a estos cabrons i cabrones, volem explorar. Així és que anem a ser generosos i anem a fer-los el favor. Bueno, continuo dient, Elba, cojonudo, tu llamada d'hoy ha sido un jarro d'aigua fresca i me ha encantado. I nos veremos. Vale, anem a veure. Com sempre, en la papeta. Què la puc valorar? Home. Hòstia puta. Ara, va. Amoya, amic. Fira-li. Anem allà. Està espessa com una tortilla de ballena. Mira, li costa de caure. Buf, t'ha passat. Sí, espècie de pergel. Salut. Puta que va parit. De gust molt bo. De picor també. Jo sempre dic una cosa. Jo el dia que... Bo. Bo. Espera, que estas de les cabrones... No les notes. Estas de les putes que van... No, pueden chacar. A poquet. Puchan, yo la noté allí. Pot ser que... Va. Pot ser que nosaltres últimament tinguem... El paladar acostumat... Ara va dir això, però no. Però... Si és... Si el tenim acostumat... Perquè estic segur que ens picaria molt més si no fèrem aquest tipus de cates setmanalment. Això és un training, és com anar al coach. Val, però... Anem a dir... Està molt bé, té un nivell...
Tú dices que está muy mal de sabor. Pero peca, está bueno de sabor, sí. Oh, puta que la parís. Pero peca molt d'animal. De todas maneras, para ti es tres bichos que te dins. Se pot resistir. Se pot resistir. Filla de gran perra. Bueno, recordeu-se. Carlitos, haces unas salsas espectaculares. No, de momento pensamos que no hay nadie como tú. Y como la empresa Salsas en la Nevada, fa unes salses brutals. Ahora, tengo que tener los ovaris o los collons muy grandes para aguantar eso. Ostras, tío. Sí, vale. Genial. Agrada mucho. Estoy plorando, pero para cadins. Yo la tengo ahí. Sí, es golera. En la boca y en la gola. Primer... Para mí es de boca. Me pegaste la gola. Después de la gola. Bueno, pues ahí está la boca. En la puntuación me es de 6. Para ello le edifico un 6. Porque peca de sabor. Picante es animal. Pero de sabor, para mí está buena de sabor, pero me falta... Me falta que tenga un sabor molt més agradable a la boca. De primeres, yo no tan molt el sabor. No sí, pero molt. Es un plis-plas. ¿Recordes? L'altre dia, recordeu la de la calavera? La calavera estava en un equilibri brutal de picant i tal. Així estem parlant de salses que encara que s'intente ficar un sabor brutal, és impossible notar-lo perquè el picant de repente pega un hostiazo en tota la boca. Que me costa parlar. Bueno, la bona qüestió, que ahí la teniu. Està available en salses en elevada. Un puntazo més. Para tastarla, Para tastarla. Pero para ciertas cosas. Me molaría que pensar en qué tipo de menchar podríamos gastar esta salsa. Sí. Aniremos pensando. Y faremos una cata. Bueno, six. No, bueno, este bon rollo. Bona nit. Esta ya la podem guardar, no anem a tornar a tastar, perquè ja sabeu que tenim ahí un montón de salses. Prou. Bona nit. No pot.